dia a tots. Jo som Rafael Barceló, som consultor de l'Oficina Tècnica d'Administració Electrònica, que estaria enquadrada dins el programa d'Administració Digital de la Fundació IBIT. No? Un pot objectiu de la meva presentació, intentaré ser breu, és donar a conèixer quines feines hem anat fent dins l'Oficina Tècnica de darrers anys fins ençà i veure com aquestes feines vos poden ajudar a les diferents administracions públiques a implantar projectes d'administració electrònica o continuar aquells projectes que ja tingueu en marxa. Un poc la idea és veure, respecte a l'Oficina Tècnica d'Administració Electrònica, veure d'on surt i veure per què se va crear, qui la va crear, quins resultats ja en tenim fermes i veure que l'Oficina Tècnica, i en conseqüència el Pla Aníbal, no és un projecte en solitari a la Fundació IBIT, sinó que està participat per nombroses entitats de tots els nivells, a nivell autonòmic, a nivell insular i per suport també a nivell local. No? Per posar un poc amb antecedents, jo crec que és necessari, com no, xerrar de la llei 11.100, no? La llei de l'accés electrònic dels ciutadans i dels serveis públics. Bàsicament, el que ens diu, de forma molt resumida, és que les administracions públiques estan obligades a oferir els serveis que ara mateix oferten als ciutadans, no només pel canal tradicional, és a dir, el canal presencial, sinó fer-ho també pel canal telemàtic. No? En principi, la llei proposava que per 1 de gener d'enguany tots aquests drets que tindran els ciutadans ja havien d'estar disponibles. No? Però la realitat és que aquest objectiu se planteja bastant utòpic a l'entorn de l'administració de les Illes Balears, bàsicament perquè presenta un requeriment que són inassumibles per les entitats locals. No? De totes formes, no hem de pensar que aquí a la comunitat autònoma de les Balears són menys que els altres, sinó que la gran majoria de comunitats autònomes de l'estat espanyol estan a un nivell similar en temes d'implantació d'administració electrònica. N'hi ha algunes que estan despuntant més, com pugui ser, per exemple, el País Basc, podria ser Catalunya, podria ser Andalusia, però més o manco la resta, més o manco, estem a un nivell similar. No? Per què és complicat o utòpic aquest objectiu? Bàsicament perquè l'implantació de l'administració electrònica requereix d'una reorganització a tots els nivells. No? Una reorganització a nivell funcional, a nivell jurídic i, per supost, a nivell tècnic. I al final això què implica? Això implica uns costos que són molt elevats. Però no només uns costos a nivell d'inversions, és a dir, de sous, sinó uns costos a nivell de capital humà i de forma de fer feina. És a dir, l'administració electrònica bàsicament incideix directament en la forma que tenen els empleats públics de fer la seva feina diària. No? Dit això, jo m'agradaria posar un poc o marcar un poquet el que és l'Oficina Tècnica, d'on surt i per què se va crear realment. No? M'agradaria comentar, bueno, la CBTIC, la Comissió Balear TIC, se va crear en 2007 amb uns objectius molt concrets. No? Bàsicament se tractava d'impulsar iniciatives o projectes en matèria TIC i d'innovació i concretament, el que ens toca a nosaltres, projectes d'administració electrònica. No? En definitiva, se tracta d'impulsar la societat de informació dins les Balears. Aquesta comissió TIC, creada l'any 2007, està integrada a tots els nivells, és a dir, està integrada pel govern, està integrada pels quatre consells, els ajuntaments hi estan representats a través de la Federació d'Entitats Locals, i llavors té representació pròpia l'Ajuntament de Palma, més que res per temes de tamany i de població, no per res més. No? Aquesta comissió baleàtica està estructurada a dos nivells, seria un nivell tècnic, on discutim totes aquelles problemàtiques tècniques que es devenen de la implantació de projectes d'administració electrònica, miram de proposar projectes i de coordinar aquells que ja estan en marxa, i a part hi ha un fòrum de caire polític a nivell superior on se pren decisió més de caire estratègic, no? És a dir, s'autoritzen i prioritzen les inversions que s'han d'anar fent. No? Llavors, per què dic això? Bueno, aquesta comissió TIC, aquesta comissió balear TIC, se reuneix molt periòdicament, sobretot la part tècnica, i ja des de les primeres reunions, com ja s'ha comentat abans, ja ens van donar compte de que per implantar l'administració electrònica a les entitats locals, realment se necessita una quantitat de recursos econòmics i humans molt elevats i són molt mal d'assumir ara mateix, no? I en aquell moment també. Llavors es va decidir crear l'Oficina Tècnica dins la Fundació IBIT amb un objectiu molt clar, que és impulsar l'administració electrònica en el conjunt de les Illes Balears. Però no impulsar-la de qualsevol manera, sinó basar-nos en un model de cooperació i de transferència de les tècniques, tecnologies i coneixement que anem adquirint a mesura que anem posant projectes en marxa, no? Un poc l'objectiu, xerrant clar aquí, és que els projectes que se van posant en marxa ja se fain o ja se pensin perquè siguin útils no només per l'entitat que les posa en marxa,
sinó que sigui inútil per tota la resta d'administracions públiques de les Illes Balears, en aquest cas, no? Se tractaria de reinventar la roda el mínim de vegades possibles i, en tot cas, si la reinventam, pues, que mos surti més redona que l'anterior, a por això. Llavors, per complir aquest objectiu tenim quatre línies de feina molt concretes. Una, com us comentava, seria la transferència de coneixement i tecnologia. Com us deia, si una administració pública, un ajuntament, per exemple, posa en marxa un projecte del qual es devenen una sèrie de resultats, com bé que aquests resultats se puguin emplear per altres administracions públiques. Temes de resultat, economia d'escala, que ja s'ha comentat abans, no? Llavors, hi ha un tema molt complicat, que és el tema d'interoperabilitat, no? El tema d'interoperabilitat, bueno, la llei 11/2007, com s'ha comentat abans, comenta una cosa de forma molt clara, i és que un ciutadà, per cada aportar documents que ja estan en poder de la pròpia administració, és a dir, si l'administració és capaç de generar un document, és perquè d'una forma o altra ha estat capaç de recollir informació per progenerar aquest document. Llavors, un ciutadà, quan se relaciona, per exemple, en aquest cas, si un tren de Campos no té per què portar documents que el mateix Ajuntament de Campos ja podria aconseguir d'una forma o altra. Per exemple, perquè un ciutadà ha d'acreditar que pertany a una família nombrosa, si realment les famílies nombroses, el tema de famílies nombroses, se gestiona a nivell insular, no? O perquè ha d'acreditar que resideix a un determinat municipi, si això se gestiona a nivell local. O temes més complicats, per exemple, perquè un ciutadà, quan fa un canvi de domicili, li suposa tant d'esforç. És a dir, un canvi de domicili s'ha de notificar a una administració, però que s'ha de propagar tota la resta. Per exemple, l'administració de l'Estat afectaria a la Direcció General de Policia, a la Seguretat Social, a la DGT mateix, també afectaria, per exemple, si ve salut en el cas autonòmic, etc. Tot aquest tema d'interoperabilitat i de comunicació entre administracions són complicats, però bueno, des de l'oficina tècnica tenim projectes concrets per atacar aquesta problemàtica. Una altra línia de feina que tenim és el tema d'assessoria jurídica i tècnica, i bàsicament aquí el que miram és d'ajudar a les administracions a posar en marxa pues, la seva normativa que ha de venir a regular l'administració electrònica, per exemple, en aquest cas, de l'Ajuntament de Campos o de l'entitat que sigui. Els miram de solventar tots aquells dubtes que puguin tenir en temes de seu electrònica, que és, i com se posa en marxa una seu electrònica, temes de signatura electrònica, amb què afecten aquest tema de signatura electrònica, temes de xarxa SARA, com està integrant aquesta xarxa d'intercomunicació d'administracions, ajudar-los a accedir en aquell servei que ara mateix ja s'estan oferint a nivell de l'Estat a través del Ministeri de Presidència, com puguin ser, per exemple, serveis d'arroba firma per validació de firmes i certificats, com pugui ser DNI electrònic, etc. No? Una altra línia de feina que tenim pues, seria el suport a l'administració pública, però en temes més de creació de projectes. No? Un pot ser nostra feina en aquesta línia és ajudar a les administracions públiques a posar en marxa projectes, però posar en marxa des de que se té idea fins que aquella idea esdevé producció. No? Casos concrets, nosaltres hem ajudat a la redacció de plecs tècnics i avaluació de propostes de molts d'aquests plecs tècnics i, a més, mirant d'acompanyar a l'entitat pública des de que se licita o des de que s'adjudica aquest projecte fins que es posa en producció, assessorant-los tècnica i jurídicament en tot allò que sigui necessari. Dit això, tot això està molt bé, però hem de veure quins resultats en tenim de tot això, no? Que puguin ser útils per tota la resta d'administracions de les Illes Balears. No? Bueno, jo aquí n'he posat dos, són més, però bueno, en definitiva m'agradaria comentar aquests dos. No? Un serien un tema d'eines, però quan dic eines no me refero només a eines de caire software, no? Sinó més en general. No? Per exemple, a nivell d'ajuntaments, l'oficina tècnica ha desenvolupat una normativa genèrica que una vegada adaptada per un determinat entitat pública, se pot, en aquest cas un ajuntament, se pot transformar directament a l'ordenança municipal que ve a regular el seu funcionament de l'administració electrònica en aquell ajuntament. No? També, quines altres eines o productes tenim? Un català de procediment genèric, que bàsicament el que és un llistat de tots els procediments que pensam se poden oferir a través d'un ajuntament. En tenim detectat, crec que és entorn a 160, però no només els hem llistat, sinó que hem mirat de crear la fitxa que identifica cada un d'aquests procediments. És a dir, quins formularis s'han de presentar, quines normatives l'afecten, quines s'haurien competent per resoldre, quina és la taxa que li apliquen en el cas que apliqui una taxa, etc. Està clar que és un catàleg genèric que s'ha d'adaptar per cada ajuntament, perquè nosaltres com a oficina tècnica el que no podem dir és quina taxa aplica en aquell procediment, o quin és l'òrgan competent per resoldre en aquell procediment. Això són coses que ha d'adaptar cada ajuntament.
Llavors, ja en tema d'eines més de gestió, eines software, pues hem mirat d'impulsar la liberació de tota una sèrie d'eines que, bueno, que ja ens han comentat els responsables del govern i dels consells. No? Llavors, aquestes eines s'han desenvolupat tant en el govern com en el consell com en els ajuntaments. Bueno, aquí per un petit llistat, ROLSAC, SISTRA, Registre, etc. Bueno, ja ho hem comentat un poc com van. I per què s'han alliberat? Bàsicament per dos motius molt clars. És que hi hagi un cost de llicència zero. És a dir, que anualment no tinguem un cost dos fixos per haver d'emplear aquestes aplicacions. És a dir, aquestes aplicacions al final són de tothom i a la vegada no són de ningú, per lo que ens donen molts avantatges, com per exemple la capacitat de multiproveïdor. Nosaltres podem decidir implantar una eina i no estar informats a que un proveïdor la mos implanti i llavors la mos desenvolupi. I podem tenir un proveïdor que la mos implanti, un altre proveïdor que llavors la mos adapti a qualsevol de les necessitats que tinguem en aquell moment. No? El que sí que hem de tenir molt clar és que una cosa és que el cost de llicència sigui 0 euros, però una altra és que el cost d'implantació i de formació, entre altres coses, damunt d'aquestes eines, no és 0 euros. Llavors aquí sí que hi ha un cost. I això és important tenir-ho en compte. Que sigui software lliure i tota la història aquesta no vol dir que sigui gratuït. És a dir, que hi ha un cost i és un cost relativament important. Finalment, dir-vos que totes les eines que ja vos han comentat abans estan totalment disponibles a una forja d'accés públic. Qualsevol se les pot descarregar i qualsevol les pot emplear per el que vulgui. Les pot agafar, les pot adaptar a una entitat, les pot modificar, pot fer absolutament el que vulgui. Un altre resultat que m'hauria de comentar és el ja anomenat Pla Aníbal. No? El Pla Aníbal segurament que molt de vosaltres ja el teniu i potser l'heu fullejat. En tot cas, el vos podeu descarregar de la web www.planibal.com. I com vos dic, el Pla Aníbal és un document, és un llibre en el final. Però en l'avantatge que aquest document no només teoritza damunt l'administració electrònica, que també, sinó que, a més, presenta una fulla de ruta d'implantació d'administració electrònica a una entitat genèrica. A dir, bàsicament el que defineix és una estratègia de quina feina i com l'han de fer per implantar l'administració electrònica. A mode d'exemple, us he posat una sèrie de punts aquí. Per exemple, ens diu que han de fer una regulació jurídica que recolzi l'implantació tècnica que han de fer, per exemple, a un ajuntament com pugui ser Campos. És a dir, no podem començar a implantar eines perquè sí, si no tenim un recolzament jurídic. És a dir, per exemple, Campos ha aprovat una ordenança municipal que regula tot el seu funcionament a nivell d'administració electrònica. En altres coses, també ens diu que ens hem d'organitzar a nivell intern, a nivell d'ajuntament, per afrontar els reptes d'implantació d'un projecte d'administració electrònica que no són projectes senzills, requereixen una organització important. Ens diu que no només hem de fer un inventari de procediments, sinó que, a més, hem d'arribar a fer el catàleg de procediments. Hem de poder informar els ciutadans de quins serveis estem oferint a través de l'Ajuntament o a través de l'administració pública que sigui. També ens diu que no és suficient que la recepció que un ciutadà pugui fer sol·licituds per canal telemàtic. A més, aquestes sol·licituds generalment es devendran amb expedients i aquests expedients s'han de reenginyar. És a dir, no poden funcionar exactament igual que sempre, sinó que hem de mirar d'agafar aquells punts on puguem millorar la gestió o la tramitació d'aquell expedient, de tal que els temps des de que fem la sol·licitud fins que rebem la notificació se pugui cursar a lo màxim possible. A part, lògicament, proposa una sèrie de components software que han de solucionar el tema d'administració electrònica, però quan dic proposa components, dic proposa eines o funcionalitats, més ben dit. Nosaltres no proposaram eines concretes. És a dir, Aníbal proposa un kit Aníbal, que són les eines que comentàvem abans, però quan són aquestes podrien ser qualsevol d'altres. És a dir, nosaltres, en tot cas, vos deim que podem tenir un cotxe, però no vos deim quina marca heu de comprar. Això és decisió de cadascú, no? Una altra cosa de les queixeres Pla Aníbal és dels temes d'interoperabilitat, que és realment on està la gran complexitat d'un projecte d'administració electrònica. Bàsicament, mos explica com podem fer una comunicació efectiva entre administracions, com una administració pot comunicar-se amb una altra per fer servir un servei. Com, per exemple, un ajuntament pot demanar a un consell si un ciutadà pertany a una família nombrosa o no. Temes d'aquests realment són molt complicats. Per exemple, el projecte del Consell d'Eivissa va adreçat en aquest sentit i realment és un projecte complicat i de grans dimensions. Per acabar, com us deia, això de l'oficina tècnica, el Pla Aníbal, tot això no és un projecte solitari, és un projecte en el que intervenen nombroses entitats. A més, jo crec que l'important és que són nombroses entitats a tots els nivells possibles. És a dir, a nivell autonòmic, el govern de les Illes Balears
hi participen molt activament, com ja vos han comentat. També a nivell insular, els quatre consells tenen projectes concrets de, diguem, alineats amb el pla Aníbal i que, a més, aporten eines en el mateix pla Aníbal. Altres implicats a nivell insular podrien dir que és CILMAT i, per exemple, Mallorca, el Consorci d'Informàtica de Mallorca, aquí actuaria com a element que incorpora determinades peces ja del kit Aníbal i les està oferint a determinats ajuntaments, a més, per el que m'han comentat avui mateix, ja amb bastanta acceptació. I en el cas, per exemple, de Menorca, CILME, el Servei d'Informàtica Local de Menorca, a lo millor no és un consumidor de les eines del kit Aníbal o dels productes del kit Aníbal, però sí que n'aporta en el seu repositori. I, per supost, a nivell local, bàsicament nosaltres fem feina ara mateix de forma molt coordinada en 5 ajuntaments, com, per supost, Campos, Manacor, Santa Margalida, Felanitx, Inca i Palma, però, a més, ja hem tingut contactes amb molts altres ajuntaments que estan molt interessats en començar a fer feina en temes d'administració electrònica basada en el pla Aníbal. Per acabar, hi ha una frase que diu junts ho podem aconseguir. Jo crec que és un poc la tònica del que s'ha xerrat avui, no? Jo crec que hem de ser molt conscients que un projecte d'administració electrònica és un projecte que requereix un esforç econòmic, un esforç humà, organitzatiu i sobretot intel·lectual molt gran. Són projectes molt complicats. Jo som conscient de que si una entitat, una administració pública vol tirar endavant un projecte d'administració electrònica, potser en solitari, i arreglar la seva problemàtica actual i molt específica, potser a molt curt termini, pot ser que sigui una solució molt factible. Ara bé, a mig termini és un camí molt solitari i se transforma en molt complicat. I quan xerran ja de llarg plaç o de molt llarg plaç, la meva opinió és que afrontar un projecte d'administració electrònica tot sol esdevé pràcticament impossible. És a dir, la complexitat augmenta en un grau a nivell exponencial, és molt complicat. I res, gràcies per la vostra atenció i m'agradaria donar la bona a l'Ajuntament de Campos per el projecte que està a punt d'acabar o que a punt de posar en marxa. La veritat és que hem tingut bastant de contacte amb ells i podem dir que des del principi ha estat un projecte que ja feia l'or a projecte guanyador. És a dir, jo penso que ha estat un projecte que donarà uns resultats fantàstics a Campos i que si realment té una continuïtat pot posar a Campos en primera posició dins l'administració de les Illes Balears en temes d'administració electrònica i n'estic totalment convençut. I res, moltes gràcies per tot.